Benvinguts al Minut de la Terra. Ai, els gossets. La majoria dels que en tenen et diran que la principal raó per tenir-los és l'afecte i l'amor que et transmeten, i alguns la seguretat o l'assistència que els donen. I clar, és que són fantàstics. Així que no és d'estranyar que estiguem disposats a tolerar característiques menys agradables, com el fang o la saliva que van deixant per tot arreu. Però és que resulta que inclús aquesta saliva i aquesta brutícia que generen en general pot ser beneficiós, especialment si ets un nadó. Els gossos, i també els gats, influencien tant les comunitats microbianes de les cases que si la teva mare viu amb un gos o gat mentre està embarassada de tu, tens un 30% menys de probabilitats de patir al·lèrgies. Això sembla increïble, i no tenim una explicació absoluta, però la teoria més probable es diu hipòtesis de la higiene. S'ha vist que les criatures de les famílies Amish, en general, pateixen menys al·lèrgies i asmes que les d'una família estàndard del món occidental, i els científics creuen que és perquè els sistemes immunitaris es desenvolupen millor gràcies a l'exposició a més varietat de brutícies, bacteris i gèrmens de les seves vides més agrícoles. Una part clau del teu sistema immunitari són les cèl·lules que reconeixen i neutralitzen bacteris externs, virus, òrgans trasplantats o cèl·lules malmeses. Les cèl·lules sanes del teu cos tenen proteïnes distintives que les immunitàries reconeixen com a tu, mentre que els intrusos i les cèl·lules malmeses són marcades per una inspecció especial. Si alguna cosa, no tu, comença a causar problemes, les cèl·lules immunitàries l'atacaran i prendran nota per actuar ràpida i fortament contra aquest perill en el futur, bàsicament aprenent qui passa inofensivament i qui és un intrús perillós. Però si el sistema immunitari identifica incorrectament un intrús o no aprèn qui és qui en primer lloc, els nostres cossos poden reaccionar excessivament a substàncies innòcues, com una simple picada de vespa que ens pot costar la vida. Al món occidental, el percentatge d'al·lèrgies i asma infantil ha anat creixent amb el temps, tot i que les malalties infeccioses hagin decaigut gràcies a les millores de la higiene i tractament d'aigües, entre altres. És molt probable que es degui en part el fet de que els entorns en què vivim són massa nets i no donen als nostres sistemes immunitaris les oportunitats per aprendre a identificar qui és intrús i qui és aliat. Una mica com som millors aprenent idiomes de joves, els nostres sistemes immunitaris són millors aprenent a distingir les substàncies nocives i innòcues quan tenim una exposició més prematura. És per això que la saliva del gos, boles de pèl de gat i empremtes de fang per tot arreu, quan ets a l'úter de la teva mare, pot fer que el teu sistema immunitari comenci amb més bones defenses. No tenim clar com l'exposició de la teva mare t'influencia des de l'úter, però sabem que tenir mascotes abans i després del naixement pot ajudar a que les cèl·lules immunitàries aprenguin a qui han i a qui no han d'abordar. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.